Cunyadisme il·lustrat, amb Guillem Burballa i Isaac Bifet. Bon dia, amics i amigues, Déu vos guard. Una del migdia, 5 de maig del 2020, un dia com avui naixien Karl Marx, Rafael i John Rhys Davies, l'actor de Gimli, El Senyor dels Anells, i un dia com avui també veien sortir per últim cop el sol Napoleó a l'illa de Santa Helena el 1821 i Bobby Sands, el membre de l'IRA, que després de 66 dies de vaga de fam moria el 1981 amb només 26 anys. Feliç sant a tots els àngels, als hilaris, als amadors, als martís i a les irenes. Això és Cunyadisme il·lustrat. Anem amb el temps. Cel enteranyinat a ponent a partir de la tarda i fins als propers dies. Creixeran nuvolades als Pirineus, però a la plana no arribaran a ser compactes. Mínima d'avui, 9 graus a Espot, màxima 26 graus, a Aitona. Bé, ja estem aquí a temps de tertúlia, em sembla que tenim l'Isaac ja per aquí. Isaac, bon dia. Bon dia, Guillem, bon dia a tots. Com va? Què tal la desescalada? Doncs estic molt content perquè per fi he pogut sortir a córrer. Sí. Com bé saben alguns dels oients, jo tinc una obsessió molt gran, no?, amb el rècord dels 40 minuts, de poder fer els 10 quilòmetres en 40 minuts, i avui he estat quasi a punt de fer-ho, i bé, això de poder sortir a córrer és algo que és espectacular per mi, no?, perquè ja saps allò que diu Henrik David, que un passeig pel matí és una bendició per la resta del dia. I llavors jo he pogut sortir a córrer i he pogut demostrar doncs, el meu poderío físic, bàsicament, no? Allí per Riu Segre, manejant múscul i vestit fluorescent, i he pogut... Sí, digues. Perdona, què és això dels 10 minuts a 40 minuts, 10 quilòmetres? Sí, que amb 40 minuts faig 10 quilòmetres. Però no té res a veure amb les normes de confinament. Dic perquè pots moure't un quilòmetre, en teoria. Sí, ja, però no, jo em moc un quilòmetre, però com un ratolí, és a dir... Vaig fent fins que faig 10 quilòmetres. Vale. Sí, que no voldríem pas enganyar els oients pensant que me'n vaig del guaire, No fos cas. No. Sempre amunt i avall, amunt i avall. Amunt i avall pel riu? Sí. Has trobat molta gent o...? Bé, bueno, jo estava pendent de mi, jo no estava pendent de la gent, la veritat. Jo estava pendent de... Vinga, un, dos, i anar fent per fer el rècord, clar. I què t'anava a dir? Com vas vestit, doncs? Porto unes sabates de color fluorescent, són d'una marca molt coneguda que no direm. Llavors porto uns mitjons alts pel genoll, que són de color blanc, estil colegiala, que m'afavoreixen molt les cames, i després una samarreta també fluorescent i uns pantalonets molt curtets, de color blau. És que t'ho preguntava perquè ara que ha canviat el temps aquesta setmana, no sé com veus el tema jaqueta. A partir de quan ja no hem de portar jaqueta? I quan ens hem de ficar pantalons curts? Bueno, jo crec, començarem pel pantaló curt. Jo crec que el pantaló curt és algo que no s'ha de ficar mai, és una aberració. O sigui, tot home li hauria d'estar prohibit el pantaló curt. El pantaló curt sol és per anar de casa a la platja. Tu no em portes? No em portes? No, pantaló curt està prohibit. Lleida, 12 d'agost, 41 graus, no portes pantaló curt? Home, si he de baixar a prendre un cafè amb un amic, doncs llavors sí, perquè pensa que no hi ha ningú pel carrer i tal, però si he de fer alguna cosa important, no vaig amb pantaló curt. I per tant tampoc amb sandàlies? Sí, la sandàlia sí es pot, sí. Pantaló llarg, sandàlia? Sí, pantaló llarg pot ser un pantaló de fil, un pantaló així en plot, el que sigui, però pantaló llarg. I pantaló pirata ja, impossible. És a dir, la bermuda estaria bé per anar d'excursió o per baixar a la platja, en el cas que hi hagi platja, i el pantaló pirata ho deixarem per sisè de primària. Sí, és una mica ridícul el pantaló pirata. Sí. Llavors això, el pantaló sempre llarg i la jaqueta, jo crec que la jaqueta s'ha de deixar doncs, quan comença l'estiu. És a dir, encara no. Encara no. És a dir, podem estar a 40 graus, però si estem al maig encara serà amb jaqueta, perquè és primavera. Sí, Sant Joan ja sense jaqueta. Sant Joan sense jaqueta, sense camisa, bueno, Sant Joan és Sant Joan, sí. Sant Joan és un dia que es pot anar despullat, si cal. Molt bé.
T'anava a dir, no sé si has llegit l'article del Monzó, perquè jo tinc un dubte, què és això del croissant pintat? Que parla dels croissants de que els pinten i que a ell no li agrada, però jo no sé què és això de un croissant pintat. Entenc que vol dir com de mantega o de... No, jo crec que es refereix a quan el croissant surt del forn, no? I llavors li fiquen una capa com gelatinosa que fa que brilli. I aquesta gelatina té com un gust molt dolç que mata el gust de la mantega del croissant. Jo crec que es referia a això. I llavors fa que quan tu agafes el croissant, si aquest croissant està pintat, t'embrutes els dits, se't pringuen. Sí, vale, correcte. Sí. I és allò que llavors quan te vas a rentar les mans amb el tovalló, que no hi ha aigua, t'enganxa el tovalló. T'enganxa el tovalló, correcte, sí senyor. Perquè tu ets més de croissant... És a dir, tu ets consumidor del croissant de la cadena de forn, és a dir, del Garnier, per dir-ho així, o del 365 o de lo que sigui? No. Oferta 6 croissants 50 cèntims? No. A mi m'agrada el croissant de xocolata. Llavors, el croissant que no és de xocolata, no me'l menjo. No et demanes mai croissant, per dir-ho així, croissant clàssic? Mai, croissant clàssic mai. De fet, si alguna vegada vas amb alguna pensió o alguna cosa que te toca el desayuno, el desayuno que toca, no? Sí. Sempre és el croissant amb mantega i melmelada, que és alguna cosa que a mi, doncs, prefereixo anar a una pastisseria a comprar-me alguna altra cosa perquè ho passo molt malament quan he d'esmorzar això. Hosti, doncs a mi m'agrada la mermelada que hi ha de paquet petit. Sí, exacte. Està bé, perquè em recorda les colònies i tal, tinc bon record. A mi això és sinònim de cardio en ayunes, o sigui, jo no esmorzo, quan toca això, jo no esmorzo. Sí. Després te volia comentar també que, no sé si ho has llegit, que Netflix traurà com una sessió de documental d'aquests que fa sobre la vida de la Lady Di, que per cert, comença la gent que ja diu Lady Di, aquí ja. Ostres, no ho havia sentit. Sí. Com Mariah Carey, no? Sí, exacte. Sí. Pues jo Wi-Fi. Hi ha com una sèrie d'acabar les paraules amb ai. És com... Bueno, per fer la pronúncia anglesa correcta, però, claro, una vegada ja està establert Wi-Fi, pues ja està, se queda Wi-Fi, trobo, no... Wi-Fi i Lady Di. Sí. I de què tracta aquest documental? Tu has... No, el tema és que se veu que ella, bueno, la típica cosa de premsa groga anglesa, que és el que es va intentar suïcidar 4 vegades i tal. Però el que m'ha cridat l'atenció, que jo ja ho sabia, que és que el fill petit, d'aquest que acaba de marxar, el príncep Enric, sí. Ell va estar... Perdona, el príncep Enric és aquest que es va disfressar a un Halloween. Sí. Es va disfressar de SS, no? De nazi, no? Si no recordo malament. No sé qui es diu el Guillem, no sé quin de dos. Segurament ell, perquè és com més poca solta ell, però... Sí. Però ell va estar allistat a Afganistan, se va allistar voluntàriament com a soldat. I jo t'anava a preguntar, perquè m'ha vingut una pregunta... Però hi va anar. Sí, va anar, i va estar allí. De fet, va haver alguna polèmica, perquè va tenir típic vídeo que no sé exactament si em burlava d'algun presoner, me sembla, o alguna cosa així. Això ho dic de memòria, potser m'equivoco. Però el que et volia preguntar és, tu t'imagines en el seu moment el príncep Felip o la infanta Cristina, ja no et dic l'Helena perquè ja, com ja sabem justeja una mica, però la infanta Cristina o el príncep Felip te'ls imagines allistant-se per anar a la guerra del Golf o fins i tot Iraq, no ho sé. Home, sí, perquè estan molt preparats. O sigui, sí. Jo veig el príncep Felip amb una Thompson rebentant a tot Cristo. Allí qui s'hi apropi... Està en forma? Està en forma? Sí. El príncep Felip està molt en forma. Jo no sé els seus números ara amb els 10 quilòmetres, però crec que li fot canya, sí. És a dir, tu creus que fa exercici, potser té algun entrenador personal o... Sí, segur. Estic convençut que ella entrena cada dia... Ella és segur, la Letícia és segur. Pensa que a mi m'han arribat notícies que... No el príncep Felip, que és el rei. Diguem-ho bé, que és el nostre rei. El rei, sí. Home, el rei és un gran lector, va a concerts, fa exercici, sap d'armes, sap de boxe, sap de tot. És a dir, és un home complet. S'ha de dir que té temps, també. Té temps. Té temps, sí. I la Cristina també la veus? També la veus en forma, físicament? La Cristina... No ho sé, la Cristina, des que es va casar a Barcelona, crec que ha pagat un baixón.
Jo crec que abans estava més en forma. Bueno, i des de que viu a Zúrich a Zúrich o a Ginebra, no sé on és ara. Però viu sola o viu... Perquè està a la presó, no, l'Urdangarín? Clar, no, viu amb els fills, llavors el tema és que el van a veure i ell ja està tancat en una presó, que està a Segovia o Ávila o por ahí, que ja està preparat perquè que estigui a prop de l'aeroport. És a dir, una presó que està a prop de Barajas però no està a Madrid, per entendre. Vale, llavors ella va i veu directament al seu marit. Ella fa Zúrich-Barajas, baixes, va a veure i se'n torna i ja està. Sí. Pero, cariño, ¿cómo ha ido hoy el día? Claro. ¿Qué has hecho hoy? ¿Cómo ha ido? Sí, que bueno, no sé quant temps ha d'estar, però, en fi, una historieta. I després, una altra qüestió, que hi havia una entrevista al director del MENAC, sí, que es diu Pepe Serra. Llavors, la meva pregunta és, a partir de quin càrrec s'han de deixar de banda els mots de pila? És a dir, Pepe, Paco... No m'imagino algú que sigui president del govern o president de la Comissió Europea i que es digui, no sé, Nacho Padilla. Sí, o el rei Filipino. Sí. El rei Filipino. No. Filipino de Bourbon. De Bourbon. És a dir, jo entenc que és ell que diu, aquest home que es diu Pepe Serra, el director del MENAC, jo entenc que és ell que diu, no, poseu Pepe. Clar, però jo penso que aquí hi ha un tema que és, depèn de quin càrrec tingui. O sigui, si està en el món de l'art, fa com col·lega, no?, fins i tot. Fa com, mira, el Pepe, el mot aquest que no l'ha deixat mai, no l'ha abandonat mai. És com una firma, com una... Sempre hi ha aquesta cosa de ens coneixem de fa temps. Exacte. Ens coneixem de fa temps. Jo ja el coneixia abans que fos director de tal. Exacte, amic dels amics. Sí. Llavors també hi ha un altre tema, que és que molts periodistes crec que abusen d'això per fer autorreferència amb ells mateixos de que el conec. Jo sempre, el que tu dius, jo sempre l'he tractat, per mi és el Pepe. Sí, total. No quadra. I després, dos perfils, ja per acabar, torna Kim Jong-un, ha tornat? Ha tornat. No sé tu què en penses, perquè avui estava pensant el seu look, si realment és una bona arma de propaganda. Jo crec que el seu look va ser abans que quan es va ficar aquí de moda, no? Amb homes i mujeres i viceversa, tot això. És a dir, aquest rapat, aquest degradat que porta, jo crec que ella ha marcat una tendència bastant important, el que seria el perfil Pepe, el perfil home de bé, no? És a dir, però tu creus que és més pel seu gust? És a dir, a ell li agrada? Jo crec que a ell li agrada, sí. Però també no hem d'oblidar que aquest tallat també, no sé, jo no vaig viure als anys 40 i així, però sí que s'ha vist en bastantes pel·lícules, no? Com el tallat militar, no? El tallat de guerra, que sí que hi ha tot el rapat, però també hi ha aquest tallat, no? Que és amb els cantons més rapats i la part de dalt com un gall, no? Una mica com un gall. Sí, com un gall. Canto. Que estigui aquí, que estigui aquí. Però jo em refereixo que tot té la seva figura, que a mi em recorda molt a un personatge de Bola de Drac, no sé si te'n recordes d'aquell androide, no sé si era a 16 o a 17, que era gordo, amb un barretet. Sí. Que xuclava l'energia amb la mà i tal. I a més jo crec que a ell li juga a favor aquesta figura tan grotesca físicament, perquè se'n parla molt més que no pas si fos un tio normal, un tio... Jo crec que a ell li surt a compte a nivell de publicitat. Sí, jo ho penso. A l'altra banda hi ha que avui he vist que està fent una tasca ingent d'ajudar a la gent confinada, que és la Michelle Obama, que és el que s'està dedicant a trucar a la gent personalment, a padrines i tal, a dir com... A Washington, A Washington. Sí, a Washington, però bueno, truca més una penya... Sí, de la ciutat, sí, correcte. I també es dedica molt a llegir contes infantils per internet. Pilarín Vallès? Sí, una mica Pilarín Vallès per a l'americana. Desconec com és Pilarín Vallès a l'americana. Déu-n'hi-do. Sí. Bueno, escolta, doncs, anem a la pel·lícula o què? Sí, anem a la pel·lícula. Vinga, va. Vinga. Aquesta cançó la dediquem al violinista i bon amic Àlex Prats, per tots els karaokes. No marques las horas, porque voy a enloquecer. Ella se irá para siempre cuando amanezca otra vez. Más nos queda esta noche
olvidar mi irremediable dolor. Reloj, detén tu camino, La película. mi vida se apaga. Ella es la estrella que alumbra mi ser. Bé, amics, seguim aquí amb la pel·lícula del dia. Avui tenim La mirada de Chal, que és un documental, un testimoni sobre la vida del cantant francès Chal Aznavour. El documental que està filmint, el podeu veure filmint, té un format estrany perquè són tot d'imatges que el propi Aznavour va gravar al llarg de la seva vida, ell mateix, i ho va guardar a casa seva sense ensenyar-ho a ningú, ni tan sols ell ho tornava a mirar. És a dir, era simplement amb la intenció de deixar gravat tota la seva vida, i sobretot la seva vida més quotidiana. I podem veure els viatges que va fer al llarg de la seva vida, el viatge a Armènia, perquè ell era d'origen armeni, podem veure el viatge a Moscou, el viatge quan va anar als Estats Units amb vaixell, podem veure totes les seves nòvies i les seves dones, bueno, quasi totes, no, perquè ens les va ensenyant una a una, i el casament a Las Vegas. Correcte. A més, molt material. A més, amb la veu en off recite textos del propi Aznavour, que és com una espècie de dietari, i per tant tenim les imatges que ell va gravar, és a dir, com si fos amb els seus ulls, i a més els pensaments que tenia sobre aquelles vivències, no? Sobre els seus estius, sobre això, sobre els seus amors, sobre començar a ser famós i tal. Què t'ha semblat, Isaac, el documental? Doncs parlaré des del punt de vista d'un fan, quasi, és a dir, a mi ja saps que des del primer moment que vaig conèixer una cançó em vaig quedar fascinat, que era formidable, de fet, la primera cançó que vaig escoltar quan tenia 14 anys o així. Per qui no el conegui, en el cas que hi hagi algú que no el conegui, seria un Frank Sinatra francès o un Julio Iglesias, però a la francesa. Aquest debat em tenia ahir a casa sobre qui era la figura equiparable a Espanya. Jo crec que és Julio Iglesias, sens dubte, perquè Julio Iglesias també treballa la cançó, amb la diferència que Charles Aznavour, a part de tenir una bona veu, és un gran músic. Seria un crooner francès, perquè sí que hi havia gent que treballava la cançó en aquell moment a França, jo que sé, per exemple, Georges Moustaki o Jacques Brel, però el crooner, l'adjectiu de crooner és el que se li podria ficar a Charles Aznavour, que és una persona amb un carisma, no? Pel que es veu en aquest documental, una persona petita, prima, lletja, però amb un carisma abrumador. Triomfa per amb ell mateix, però també ajudat de tot un seguit d'actors, de directors de cine que el coneixen, perquè jo crec que ell comença tocant en clubs, no explica com arriba a ser el secretari d'Edith Piaf. No. Després de veure el documental, jo em quedo una mica... Hi ha moltes coses penjades. Jo crec que hi ha un personatge amb un gran carisma, doncs al final acabes devenint... Un mite. Sí, el format que t'ha semblat, perquè a mi, segurament, el que a mi em va agradar més és aquest format, no? Precisament, això de que fos com la seva pròpia mirada i com pots veure de molt a prop les seves dones, no? I després, els paisatges i els viatges que fa, i molt poètics, trobo, perquè va com el viatge al Magreb i després això que està passant els estius a Capri i el viatge a Armènia, no sé, era molt interessant veure com un testimoni, vull dir, si ho hagués gravat algú altre, doncs també seria interessant, perquè són testimonis visuals d'aquella època. No sé, jo, des de veure aquesta espècie de pel·lícula o de documental emmascarat, a mi em va deixar una mica... Crec que hagués pogut ser millor. No sé, el tractament que li dona el Marc Di Domenica, ell es troba en el conflicte de pervertir o violar les imatges o seguir fidel a lo políticament correcte, i quan dic pervertir les imatges no dic modificar, sinó tirar més de la seva part artística. És com que m'ha faltat personalitat en el documental. L'has trobat convencional? Sí, l'he trobat convencional. Sí, jo també. L'he trobat una mica sense ànima, sense ànima. Tu veies el personatge, és un personatge tan potent, llavors doncs jo crec que ell s'hagués pogut prendre més llicències per fins i tot ficar-hi un punt personal. No sé com explicar-ho. Sí, jo t'entenc. I llavors crec que s'abusa de la introspecció i de la poesia de les paraules. Tota l'estona amb aquella veu en off, a vegades fins i tot abruma. Hi ha imatges molt boniques
i la veu en off a vegades et distorsiona tot Sí, el... te distreu, te distreu. Te distreu perquè no et deixa pensar, perquè ja t'ho estan dient tot. Crec que ja, per acabar, jo crec que jo recomanaria el documental, que és de fàcil accés i no és massa llarg, en dues situacions. Una, que t'interessi la seva figura i, per tant, pues, ho mires i te n'adones de coses que no sabies, i dos, per la gent que, més aviat en el meu cas, per veure imatges de l'època. És a dir, per veure pues, això, com era l'Armènia en aquell moment, la seva padrina, com era o les imatges de Nova York, també. Sí, de Nova York, el Montmartre del moment. Sí, exacte. Tot això jo penso que està bé i que és entretingut. Hong Kong també surt. És un gran documental, jo penso que no. Molt bé, Estic totalment d'acord, sí. Pues res, pues anem cap al personatge. Anem al personatge. Molt bé. A veure, ens despedim de tu ja, Isaac. Fins la pròxima. Vinga, adéu. Vinga. El personatge. Y así le ordenó dormir, y colocó sobre sus ojos 2 perlas negras. Cuando ella dormía, de entre sus propios cabellos extrajo la larga aguja de oro con que marcaba la ruta de las raíces del agua. La clavó en el pecho de Ondina y con todas sus fuerzas intentó arrancarle la raíz, que ya era tan crecida como un nacimiento de coral y tan dura como este. Por más que la dama se esforzaba y hundía su aguja en él 1 y 1000 veces, al fin desistió. La raíz ha arraigado demasiado. Nadie podrá arrancártela. Pero se me ocurre que, si en vez de ella te arranco la memoria, olvidarás el objeto del nefasto amor y por lo tanto tu dolor se mitigará. Así lo hizo, y la memoria se desprendió tan fácilmente como la bruma se desprende del techo del agua. ¿Ya no recuerda al príncipe?, indagó un curioso pececillo rojo que la dama guardaba junto a ella. No lo recuerda, dijo la dama, y por tanto su amor tampoco la hiere como antes. Pero ahí está aún la raíz, y desde hoy Ondina flotará por todas las orillas del agua, convertida en la tristeza. A veces se adentrará con la bruma hasta las moradas de los hombres, penetrará con la sal en su lengua y sus palabras, invadirá con su aroma mentes y corazones. Y así, los ojos de la dama se oscurecieron, porque sabía que su nieta vagaría sin fin por las costas, las resacas del vino y las orillas de las tempestades sin descanso. Estas cosas, se dijo, ¿a quién importan? No a los humanos, por supuesto. Y regresó a las raíces del agua con su aguja de oro, que había quedado teñida, desde aquel día y para siempre, por una sangre fina, delicada, casi transparente. Desde entonces, a veces llega hasta el corazón de los humanos un sentimiento extraño, recuerdo, melancolía o deseo. Es Ondina, aunque ellos no lo saben, que ronda sin descanso por playas y litorales. Acabem d'escoltar, amb la veu de la Kena Rodríguez, un fragment de la novel·la Olvidado Rei Godó, d'Anna Maria Matute. És una novel·la misteriosa, de reis antics i deserts inacabables, d'éssers aquàtics, d'estàtues d'herois engolides per l'arena del temps, d'amistats traïdes. És una novel·la perfecta. No es pot demanar res més a un artista. Un bruixot que plora, una princesa que envelleix, un nen preciós que es converteix en monstre. És aquest un llibre que Anna Maria Matute va tardar 25 anys a escriure. Les seves quasi 1000 pàgines recorren
a través d'oceans impossibles i castells en runes, la història de cada un de nosaltres. Ana Maria Matute s'alça majestuosa amb aquest novel·lot i diu: aquest és el meu llegat. I la resta callem. Moltes gràcies per tornar a ser amb nosaltres i fins a la propera.